Especialment aquells i aquelles que heu hagut d'anar i tornar de la feina, amb el metro, amb el tren ple de gent, en una situació que ningú de nosaltres acaba d'entendre massa per què s'està produint. Vivim i viurem una crisi i a la CUP estem decidits a defensar que aquesta crisi no la paguem els de sempre, no la pagui la gent treballadora, les classes populars, i per això ja des d'ara estem defensant mesures econòmiques i laborals, i amb aquest vídeo us en volíem fer arribar algunes. La primera de les quals, la proposta número 1, és que cuidar també és treballar. I per tant, tothom que ha hagut de deixar el seu lloc de feina per estar a casa cuidant d'infants, menors, gent gran, gent dependent, ho hauria de poder fer amb un permís retribuït. La segona, que els drets no es confinen i que per tant no s'hi val aprofitar la situació de confusió i crisi que crea el virus per acomiadaments, per expedients de regulació de temporal d'empleo, d'ocupació, fraudulents, i que, per tant, la Generalitat ha de vetllar pels drets de tots i totes amb campanyes d'informació sobre els drets laborals, sobre els riscos laborals, etc. La tercera d'aquestes mesures és que confinats no podem buscar feina i, per tant, aquelles persones que perceben la prestació d'atur s'hauria d'aturar el consum d'aquesta prestació d'atur, és a dir, que no continuï corrent aquesta prestació mentre tu és evident que no trobaràs feina en aquests setmanes i mesos que pugui durar el confinament. La quarta de les mesures, que hem de protegir els drets de les treballadores subcontractades. No hi ha raons per les quals s'hagin de suspendre contractes amb subcontractes, com per exemple els menjadors escolars. Les persones que treballen això en els menjadors escolars podrien estar fent una altra feina, com per exemple vetllar perquè les beques menjadors es continuïn duent a terme amb els infants que mereixen rebre-les, però que encara aquesta vegada han de ser des de la casa de casa on viuen. La cinquena d'aquestes mesures, insistim que si no podem treballar no és el moment de pagar i per tant s'haurien de suspendre el pagament de lloguers, d'hipoteques i també la quota, és important la quota dels autònoms. La sisena d'aquestes mesures, que la vida i la salut han d'estar per sobre dels diners i per tant la prioritat és quedar-se a casa. S'haurien de tancar aquells centres de treball amb més de 100 treballadors, on la gent hi treballa concentrada, cadenes de producció, etc. etc. La consigna és aquesta, doncs tothom a casa. I finalment, l'última de les nostres propostes és la de sempre. Organitzem-nos, connectem, contactem amb sindicats alternatius, amb els que estan plantant cara. Mirem-nos, per exemple, el pla de xoc que proposen diversos col·lectius de reivindicacions socials, que el trobareu moltes d'aquestes mesures condensades en un sol programa. Contacteu amb sindicats com la COS, com la intersindical CSC, que han fet les seves guies laborals, també us les enllacem en aquest fil de piulades, les trobareu. I si no, també tots aquests sindicats, els sindicats combatius, que els hem dit, la COS, la intersindical CSC, la CGT també, la IAC, us ajudaran amb consultes, us donarem els seus contactes també en aquest fil de correu, advocats laboralistes com els del col·lectiu Ronda, i en definitiva, doncs organitzem-nos, no deixem que aquesta crisi ens afecti de manera aïllada a tots i cadascun de nosaltres, perquè hem de sortir-ne més enfortits i no n'ha de sortir més enfortit el sistema, l'oligarquia, etc. etc. Una abraçada a tots i totes vosaltres. Continuarem comunicant-nos des de casa a través d'aquests vídeos per continuar organitzats, fent política i, en la mesura del que puguem, lluitant per un futur millor pels països catalans i pel conjunt dels pobles del món.